primer lloc que vaig ser destinat va ser un poble d'Extremadura que es diu Cabeza del Buey. Els alemanys deien Cabeza Buey i els americans deien Caixa de Bois. I aquí vaig tenir el primer hospital internacional. D'aquí vam passar a un altre poble veí que es deia Belalcázar. A Belalcázar hi havia un cuiner horrible i el menjar era horrible. I era pena perquè l'Estat dedicava a l'alimentació de les brigades internacionals molts diners. Vaig fer la guerra. La primera batalla important va ser la batalla de Brunete. La batalla de Brunete va ser espantosa. Encara avui dia la recordo amb emoció. Encara m'emociono. Treballàvem 24 hores seguides. No ens descansàvem 24 hores i passàvem visita i els tornàvem a 24 hores seguides d'operar. Era espantós. A més, resultava que operàvem en un sanatori antituberculós de Madrid, d'Hoyo de Manzanares. I allà estàvem descansant entre operació i operació amb una terrassa on els tuberculosos feien cura de repòs. Jo, quan s'acabava l'operació, m'anava allà i amb els mateixos guants m'ageia esperant que em cridessin pel pròxim cas. Llavors jo havia de recórrer un corredor que era com d'aquí a la cantonada aquesta. I allò era espantós perquè sabien que jo era el cirurgià i tots volien ser primers. Primero a mí, que tengo 4 hijos. Primero a mí, que estoy muy mal, etc. Bueno, es va acabar la batalla de Brunete i llavors vam anar a Albacete, on tenia el quartel general de les brigades internacionals. I el jefe, que era un búlgar, Telge, em diu, ja tens carnet de les brigades? Dic, no. Doncs tens una foto? Deixa'm una foto que te'l farem. I llavors vaig treure la foto d'estudiant. I, naturalment, jo era un cadàver andante, entre que no vaig poder dormir a les nits, l'alimentació, en fi. Em mira la foto i diu, escolta, camarada, tu estàs molt malament. Mira, vés-te'n a casa, a Barcelona, unes vacances, i que jo tinc per tu una cosa que t'agradarà molt. No em va dir res més. La cosa que t'agradarà molt va ser l'Hospital de Benicàssim. L'Hospital de Benicàssim era, naturalment, tot el contrari, era un hospital que entraven els ferits, però ens anunciaven, etc. Bueno, fantàstic. I allí vaig passar tot el temps que em va quedar fins a les brigades internacionals a Benicàssim. Inclús, jo sóc molt optimista de mena, vaig pensar que allò de Benicàssim duraria sempre, que s'acabaria la guerra i Benicàssim seguiria vivint. Que vaig estar detingut pel CIM. Molts de vosaltres, afortunadament, no sabeu què era el CIM. Els CIM són les inicials de Servicio de Investigación Militar. Era horrible. El que menys s'escapava era amb un palillo, li posaven un palillo aquí als dents perquè declarés la veritat, etc. Va haver un moment que els nacionals van partir Espanya en dos. O sigui, la part de Catalunya i tota la resta.
I els nacionals, els internacionals, van veure clarament que ells anaven a quedar ocupats i, per tant, van decidir passar totes les seves forces a la part alta de Catalunya. I jo, a mi m'hauria anat molt bé tornar a Catalunya, que era la meva pàtria, però ja estava tip d'internacionals i de coses. I llavors va ser quan jo vaig, el jefe que tenia, que era un austríac, que es deia Jensen, que era un home molt intel·ligent, i li vaig dir, mira, la Convenció de Ginebra diu que el metge ha de seguir la sort dels seus malalts. I aquí, en aquest hospital, se'n aniran cap a Catalunya la meitat. L'altra meitat es quedaran aquí perquè no són de les brigades, i llavors jo tinc el deure moral de seguir amb ells. I sí, ho va acceptar. I llavors vaig deixar les brigades internacionals i vaig passar a l'Ejército de Maniobres, que era unes tropes que estaven sempre preparades per anar a on fos. Un madrileny muy graciós deia que nosotros éramos unos equipos bomberos porque íbamos a donde hay fuego. Jo era a València amb l'Ejército de Maniobres i va venir la rendició, la guerra es va acabar. I llavors va resultar que l'últim dia de la guerra ja no hi havia combats. Hi havia els nacionals, tenien uns camions amb uns altaveus que quan entraven en un poble els posaven a la plaça Major i començaven arriba Espanya, viva Franco, etc. I llavors la gent del poble passava que els que eren de dretes, que havia acabat malson per ells, baixaven i aplaudien, i els que eren d'esquerra baixaven igualment perquè era qüestió de veure com trampejar la cosa. Però hi va haver un poble de la província de València que es veu que van adoptar un grup de soldats la divisa de morir matando. I aquells van rebre els músics i tot això amb una descàrrega de fusell. Van lesionar bastanta gent i entre ells van ferir molt greument del pit el jefe del camió aquest, que era un estudiant de dret, que es deia Luis Linés. Naturalment el van portar cap a l'Hospital de València i em van cridar que l'operés. I doncs jo vaig operar aquell noi i no perquè fos jo, però va anar molt bé l'operació y al cap de 2 o 3 días, doctor, usted me ha salvado la vida, que agradecido estoy, hermano. I va venir un dia que jo llavors vaig fer una mica d'investigació sobre què em podia passar a mi. I em van dir, aniràs a parar en un camp de concentració i la passaràs. Bueno, y un día vaig, doctor, que usted me ha salvado la vida, ¿qué puedo hacer por usted? ¿Qué puede hacer? Sí, un coche y a Barcelona. Y va dir, pues mire, ya lo miraremos. I l'endemà tenia un cotxe que al cap d'uns quilòmetres va començar a sortir fum del radiador. Y llavors em va dir el noi, sí, es que tiene una fuga y hemos de poner agua cada 10 kilómetros, 12. I així, quilòmetre en quilòmetre, vam poder arribar a Barcelona. I aquí es va acabar la meva intervenció dintre de la guerra civil. Ja no hi ha guerra,
jo puc. Jo vaig treballar amb la investigació, vaig idear un plasma. Us explicaré una mica. Si a una persona li donen una injecció de suero antidiftèric, queda sensibilitzat, que diuen. I al cap d'un temps li tornen a donar aquest suero, el poden matar. Un xoc anafilàctic. Llavors jo vaig idear un tractament al suero que no produïa aquest xoc anafilàctic. Precisament jo els treballs, havia començat aquests treballs i quan va arribar a Barcelona, catedràtic nou, que era Francisco García Valdecasas, i li vaig explicar que estava fent aquest estudi. I després em va confessar que va dir, això és impossible, aquest noi no m'agradarà, però no tinc ningú més que vingui que treballi. I vaig fer l'isoplasma, se'n deia isoplasma, que es va utilitzar en una sèrie de països.